Primer llegirà un manifest a la comunitat musulmana d'aquí Torelló. Bon dia a tothom. La comunitat musulmana de Torelló expressa el seu condol a les famílies de les víctimes i desitjant la plena recuperació dels ferits i transmite el seu dolor i la seva solidaritat amb el poble barceloní i català. El que ha passat a Barcelona i Cambrils és un acte salvatge que només expressa la violència sanguinària del seu autor i no representa a ningú més que ell. Nosaltres, en la condemna d'aquest crim terrorista i covard, ens unim tots els ciutadans de totes les creences i religions en contra d'aquesta barbàrie. Ens unim per la pau i la seguretat de la nostra diversa societat catalana i especialment barcelonina. Moltes gràcies. Horroritzats pels terribles atemptats de Barcelona i de Cambrils, els condemnem amb absoluta rotunditat, amb un dolor difícil de descriure, que es fa més intens encara, si això és possible, per la proximitat i per la desolació que han provocat. Abracem de cor a les famílies de les víctimes i els ferits d'ambdós atemptats, en aquests moments tan durs i tristos. Amb ells tenim la necessitat de manifestar i de compartir el nostre gran desig de pau. Desig que no faran minvar ni els fanatismes ni la intransigència, malgrat que en aquests moments ens sentim aclaparats per la pena i la impotència. Agraïm el treball i l'esforç dels cossos de seguretat, del personal sanitari, així com de totes les persones que amb el seu granet de sorra han ajudat a donar una mica d'escalf i acompanyament als que pateixen en aquests moments. Volem reiterar, doncs, que els que menyspreen la llibertat, la convivència i la vida no podran doblegar-nos. No podran amb la llibertat, no podran amb la democràcia, no podran amb l'estat de dret, no podran amb la convivència. Són els nostres principis, les nostres regles de joc, l'única manera que tenim d'entendre la vida i que entre tothom que vivim i convivim en aquesta terra d'acollida, units, ho defensarem sense defallir. A qui ataca aquesta llibertat, aquests drets, i per tant a tots nosaltres, els diem, decidits i amb força, que els guanyarem, sense por, solidaris i lliures.